Devo mirare, che può stare che no, non corsi, perché tu che stai male a treballare, e tu ti devi fare a me, tu vedi tutto da te. Ma jo, ja sabeu, un pastor seré, i la canya de Sant Déu ha d'anar a Reus com a Sant Déu. Els pastors anem al pas, Exactament dit. no, i si fan falta els nous novates, ja saps que no m'és capelles. Jo també molt bé. Unes capelles per cada una, o sigui que no tinguin, no pugui vindre de tesors. Saps quina raó que tens? Si tu poses la feina, el gènere per compte meu. Jo parlo el que tinc que parlar i calla por ahí. Avui, dona, prima i alta, alegre i balladora, que borda la basura, trista i pàtria i absència. Jo vull viure en ella una vida soñada. Ho demanes tu, Demane molt, però... No, perquè si m'estem, si no ens agrada a mi. Sí. Si el diumenge ens ho veu, quan anem el dijous, Se vagin, quan es parla no sé què és el que vostè també voldria vindre. Ai, com me coneix, senyor Retor. Ai, claro que voldria anar. Però jo ja soc bé. I sabeu el que he pensat? Que jo me quedaré guardant el poble, el que quede del poble, i m'esperaré hasta que vingui. Ara, no sé si us ho dic. Anar no puc anar, però he fet una promesa a la Mare de Déu. Quines ves? No tinc que provar l'aiguardent mentre estiguen de camí. Ho aguantarem. No ho sé, perquè si visqué, jo correu, vostès dos ja parlaríem. Ja parlaríem, jo tio, Cal que portarem les pastilles. Aquesta promesa no li faci massa pesada. Ai, gràcies, fill. Pues el direm si el que estigueu pobre, que jo no ho aguantaré. Pues mira, jo penso, senyor Retor, i els joves de Vallbona, i Josep Vicent, i Salvador, que si es començar a ser camí tan llarg, que venga de les terres de la Tinença, mos aixiran raboses, mos aixiran àlies de tot. Jo crec que hauríem de demanar la protecció al nostre patró Sant Domingo. Per tant, teníem de cantar el himne de Sant Domingo, però de cosa que li dic, jo no m'hi dono compte, però hi ha molta gent aquí. Si no mos acompanyen a cantar l'himne de Sant Domingo, no el cantem. Però... de Vallbona, Sant Domingo Milagrós, nostre amor, el Dios corona, ja danses i nostres pares lliscats. Allà al camp, quan la gent de Penyarroja tornava de treballar al camp, va arribar a la vila Josep Pinyol, clovicari de Vallbona, acompanyat de 7-6 vallbonencs. Com que Josep Pinyol coneixia a la tia Petronila, perquè allí mitjava Josep Pinyol, va anar a casa d'ella. La tia Petronila era la més bona dona del món, una santa. No sol cuidava a Josep Pinyol que estava sol, sinó que també havia replegat unes xiques que s'havien quedat sense família. Perquè a Penyarroja també havia arribat la pesta, aunque no amb tanta força com a Vallbona. Però tot això, Josep Pinyol no ho sabia. Ell l'únic que sabia era que allí podia trobar a Josep Pinyol. I per això Josep Pinyol va quedar molt sorprès quan va entrar a casa de la tia Petronila i va trobar tanta joventut. Ave Maria Puríssima, Lleva, lleva.
quina alegria tinc de veure'l. És que en aquestes desgràcies que passen, un ja no se'n recorda ni sap ni va al cap de qui pot tornar a veure. Chiquete, portem Vostè? una cadira de senyor i un plateret de pasta. Vostè se'n recorda de mossèn Jesús, mossèn Martí, mossèn Pere? I tant, si vam estudiar junts allà a Tortosa, i les que fèiem per allà, que ens escapàvem per allà els horts, ui, i tant que me'n recordo d'ells. Pues mire, li he de donar una mala notícia. Los tres han mort. És de debò, mai sabem el que ens ha de passar. Clar que ells eren grans ja. Lo pitjor ha sigut la joventut. Jo no sé el que haurà passat aquí a Benarroja, però el que ha sigut a Vallibona, escolta, i parlant de joves, qui són aquestes xiques que hi ha aquí, a casa la tia Pedronila? Són unes noies que m'han recollit. Són noies que estan vivint aquí a Penyarroja i les ha recollit la iaia. Seis noies i José Pinyol. José Pinyol, veiem una pasteta. I el guardem. Tia Pedronila, què us ha fet vostès les pastes? Les han fetes elles i us ho he ensenyat a fer. Mire, no acostumbro a menjar-me, però tinc cansat el camí i sí que n'hi ha sempre aquí. Me penso, quines són les coses de tot l'home? És l'aigua d'esta, i aquestes xiques tan aixides que té aquí a casa, qui són? Són netes seues? Ui, no! Nosaltres mos vam quedar sense pares. I la tia Petronila mos ha refregat a totes. Ella és com si fos la nostra iaia. La volem moltíssim, aunque algun camí la fem parlar un poc. Entre mossèn Puny i jo intentem equipar-les i pujar-les el millor que sabem. Mossèn Puny los ensenya de lletra i jo a fer la cosa. Ai, que bones persones són vostès, mossèn Brunyó. Almenys vostès poden fer això, perquè el que és nosaltres a Vallibona, ni això podem fer. Mossèn Pinyol, el veig molt trist. Vostè mai ha sigut així. Sempre ha sigut una persona molt alegre. Contem-nos el que li ha passat. Sí. Però voldria que ho sentissin. Tota esta bona gent de l'Aragó. Jo he vingut acompanyat de 7 joves de Vallibona que es voldrien casar i com que allà no troben dona, venen aquí per si em poden trobar. Escolto, i per què no troben dona? Cal molt ensenyar. Ai, tia Petronila, a Vallibona no la queda cap, fa més de 3 anys que no ven cap casament. Què diu? Què ha sigut això? Com ha passat? La pesta, la fam i la misèria. Per tanta malaltia i soledat, la vila està deserta i molt pocs n'han quedat. Tots venen de Vallibona? Esteu orgullós de pobre? Sempre em diuen que hi havia 7 hores de camí, però a mi avui, xiqueta, m'han paregut que hi havia 14. Això és per als joves. Tenen la cama molt lleugera i al dia ja que no correguessin, però ells tenien presa les plagues de la roja. Caminant per setes i terrasses, hem arribat a Conatxar. I allí per fi, després de tantes muntanyes desertes, hem vist una dona que guardava el bestiar. I més avall, uns abuelets que collien carns als bancals. I nosaltres camí avall i hem passat pel famós cigne de Sant Jaume i un pinar molt gran i unes roques altes i boniques. I per fi hem arribat davant la vostra vila i el cor se'ns ha eixamplat. Hem vist fum a les xemeneies i bancals de vinya i d'oliveres
i al sol davall del riu i em dir, aquí sí que hi ha vida, aquí trobarem la solució. I bancals de blat, i bancals de cebada i de centella, i vida tot arreu. José Pinyol, i esos socis que venien de vostè de Vallibona, ara on estan? Eixos antics volen anar a l'ermita de la Mare de Déu de la Font per demanar-li que protegisca a Vallibona, movent el cor d'unes dones xiques que es puguen casar en ells i vagin a viure a Vallibona. Sols així el poble es podrà recuperar. Jo he vingut aquí, a casa de la tia Petronila, per veure si estava José Pinyol i demanar-li la clau de l'ermita, si no és que no té cap inconvenient. I ara, ja no tinc cap inconvenient. Jo mateix els acompanyaré, sortirem passejant i ens explicarem què tal ens ha anat la vida. Ja me pareixia a mi que este José Pinyol le portava una cresella i sella. José Pinyol, a mi que me tonifica perquè vaig néixer només el dia del Senyor. Jo i alguns d'estos joves que venen de vostè que vulguen, estic disposta a anar-me'n a viure amb ella a Vallibona. A mi me val que sigui molt valent, que tingui el que tingui també. Dominica, que bona xica eres! I és tan bonic sentir els teus llavis aquestes paraules. Jo estic segur de que tu trobaràs aquest xic que tu busques i et farà molt feliç. No ho sé si ho havia de dir. Dominica, entre ells senzills que venen en mi, hi ha un tal Justino que és just com la voluntat del nostre Senyor. Lo pobre no té res, però bo i just, bo i valent, totes les qualitats que li puguis posar, sí que les té. A mi sí que encantat. I sabeu que penso que totes hi podríem anar, ja que no tenim a ningú. Si és molt soles, ens podríem casar i m'ho podríem anar a viure totes juntes a Vallibona. A mi me diuen els ulls i penso que antes de fer-nos cap il·lusió hauríem de conèixer una miqueta d'estos xics. Si vol aquest, José Pinyol, sí que de les dies
va arribar el dia. Tot Penyarroja estava de festa, perquè tots estaven invitats a la boda. També la querem fer, encara que no haguin estat invitats. Se tracta d'un aconteixement que mai passaria. Tia Petronila, està contenta? Molt, però al mateix temps tinc una cosa aquí dins, com si me faltés la respiració. Jo mai hagués pensat que la cosa hagués resultat tan fàcil. Ahir, venint de Vallibona, pensava, quan aquests xiquets van vindre aquella nit a casa tan entusiasmats, jo tenia els meus reparos, però no els vaig poder desenganyar. I sap què vaig fer? Vaig posar els ulls, me vaig quedar a fosques i em vaig posar completament en mans de la Mare de Déu. Són molt bons xics. Este temps que han estat aquí baix en arbres mos han ajudat en tot. S'han guanyat la confiança de tots els de Penyarroja. Els vallibonencs estarem sempre molt agraïts. Això, tia Petronila, segur que nosaltres no ho veurem, però això passarà a la història. Cada vallibonenc, estigui on estigui, quan sentirà Penarroja dirà Vallibona i Penarroja, pobles germans.
de Caritat i Colat, de Primitiva i Pere, de Paula i Cipriano, d'Ursulina i Domingo, d'Anna i Ernest, de Casta i Marc. Joves penyagogines, per vosaltres, quina és la vostra pregària? Mare de Déu de la Font Bendita, per nostra voluntat i en tota llibertat, venim aquí a l'exercici de la vida. Ens podríem casar, si estem conformes, en eixos tan xics, ser les seues hores. Despugam a la fi, que ens puguem ajudar sempre en totes les coses. I per vosaltres, joves vallmonencs, quina és la vostra pregària? Tal com mana la Santa Mare Església, si algú dels aquí presents pensa que aquests matrimonis no es deuen de celebrar, baix càrrec de consciència ho ha de manifestar. Ja que voleu celebrar i voleu unir-vos en el sant matrimoni, doneu-vos la mà dreta i manifesteu el vostre consentiment davant de Déu i de l'Església. En l'honor de Déu i davant de sa mare, xiques de Penyarroja, voleu ser la dona de l'home que us té agarrat a la mà? I vosaltres, joves vallmonencs, voleu ser l'home de la dona que teniu agarrada a la mà? Si és que tant nos voleu, tal com l'hem decidit, davant de la Mare de Déu, per sempre quedareu units. A l'honor del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. 7 parelles com 7 arbres, 7 troncs i moltes branques, com a oliveres, com a carrasques. Creixeu i fruits doneu. En lo bé i en lo mal, estimeu-vos sempre igual. A casa, al carrer o al bancal, esteu allí on esteu, estimeu-vos sempre igual. Amén.
Eixa és la